Com canviar l'estat emocional per millorar l'entorn davant la crisi. Avui el Vapor Universitari ha acollit una sessió organitzada per l'Escodi, on 300 professionals del comerç han rebut consells per augmentar la motivació. Davant el desgast que molts comerciants pateixen amb la crisi, l'Escola de Comerç organitza una sessió per canviar les percepcions negatives i crear una nova motivació als emprenedors. Aquest dimecres, la professora de l'Escodi, Anna Flores, ha explicat davant unes 300 persones que l'estat emocional sovint ve determinat per l'entorn, però que a través d'un entrenament mental es pot canviar aquesta percepció i millorar la realitat més pròxima. Nosaltres som un tot. Els nostres pensaments tenen molta coherència en com són les meves accions. Per tant, si jo vull influir en el meu entorn per millorar els meus resultats, el primer que haig de fer és averiguar, identificar quines creences o quins pensaments m'estan alimentant aquests resultats que no són els que vull i preguntar-me què podria fer de diferent. Jo, per un dia que pensi, avui anirà bé, això, si has sentit com ho dic, és com una esperança. No, això es tracta de posar a la teva ment experiències que siguin positives i connectar-te d'alguna manera amb resultats anteriors que van estar bons. Per què? Perquè el teu cos estigui en benestar i tu dia a dia vagis repetint aquesta forma de fer. És qüestió d'entrenar-se. Flores aposta per entrenar les emocions i aconseguir una percepció més precisa de la realitat, incorporant noves pautes als processos mentals que permetin trobar solucions creatives a la realitat que es vol canviar. A la sessió del Vapor Universitari també hi han participat Margarita Silvente i Fran Cantó de CaixaBank, que han anunciat una nova línia de l'entitat, Caixa Negoci, amb la reducció de comissions per a comerços i petites empreses, una idea que ha estat molt ben rebuda entre els assistents.